Vale, doncs bon dia a tothom. Jo sóc en Miquel del Clos, sóc el director de l'empresa Coneix, que som el fabricant d'un RP per a empreses que fan projectes, principalment enginyeries, despatxos de... Ai, Se n'ha anat el so? Dóna-li, Miquel. Aquí? Hola, hola. Sí, Ara. ja està. Perdona, sí. Se m'ha sentit fins ara o no se'm No. sentia? No se'm sentia? Doncs torno a començar. Doncs, bé, doncs, com deia, soc en Miquel del Clos, soc el director de l'empresa Coneix. I Coneix és una empresa que des de fa 20 anys desenvolupem un ERP, una eina de gestió per a enginyeries, despatxos d'arquitectura i empreses que es dediquen a fer projectes. Des de Madrid han organitzat tot això del kit digital, que bàsicament és un programa per ajudar a les empreses a digitalitzar-se, a invertir en digitalització i vam considerar que podia ser interessant doncs, amb el Col·legi d'Enginyers de Tarragona organitzar aquesta sessió per explicar-vos com funciona això del kit digital i després també per parlar de digitalització. Per parlar, ara tenim uns diners per digitalitzar-nos, que amb empreses entre 10 i 50 treballadors poden ser fins a 12.000 euros. Però un cop tenim aquests diners, quines coses hem de fer per fer-ho bé, per no llançar-los i verdaderament poder treure profit d'aquests diners. Amb la qual la presentació tindrà dues parts. La primera és la part concreta de com ho heu de fer per demanar aquests diners i on parlaré. I tot plegat, en principi hauria de durar fins a les 10. Entenc que per part meva, si cal allargar-se una mica no hi ha problema, però entenc que tots tenim les agendes apretades i mirarem d'estar d'aquí a les 10 fent aquesta presentació. Vaig a compartir una petita presentació que tinc que ens servirà de guia. Compartir. Compartir pantalla. Entenc que ara ja esteu veient la pantalla que posa Ayudes a la digitalització, programa Kit Digital. Correcte? Sí? Molt bé, doncs endavant. El primer que us ha de quedar clar. El Kit Digital són unes ajudes que es concedeixen per ordre de sol·licitud. Per tant, el primer que la demana, el primer que la té. I obren la sol·licitud el proper dia 15 a les 11 del matí. Per tant, es tracta de que el dia 15 a les 11 del matí estigueu a davant de la pantalla preparats per demanar-ho. De què es tracta això del kit digital? El que han fet és dividir les empreses en 3 tamanys. Han fet 3 segments. El segment 1, que és per empreses entre 10 i 50, de fet, i 49 treballadors. El segment 2, amb empreses de 3 a 10, i el segment 3 per empreses entre 1 i 3. De moment, aquest proper dia 15 només obren el segment 1, per empreses entre 10 i 50. Els segments 2 i 3 els obriran més endavant. De moment, per tant, només les empreses entre 10 i 50 treballadors ho poden demanar. I poden arribar a obtenir 12.000 euros. El pressupost total del programa és de 3.000 milions d'euros i per aquesta primera fase han assignat 500 milions d'euros. De manera que si dividiu 500 milions d'euros entre 12.000, us surten unes 50.000 empreses, més o menys, que són les que ara obtindran el bonus si és que donen els bonus sencers. Quins passos han de fer? De fet, després us passaré un e-mail i tots els que estigueu interessats en què us enviï aquesta presentació i més documentació que tenim respecte al kit digital, ens envieu un e-mail i nosaltres us enviarem la presentació. Què és el que s'ha de fer? La primera part és anar aquí a acelerapyme.es i completar un test d'autodiagnòstic. Et fan preguntes per saber lo digitalitzat que estàs. I cal que contestis aquest test d'autodiagnòstic, òbviament, que sigui congruent amb el que després demanaràs. Un cop seria el punt 0 que posa aquí. I el punt 02 és el que farem
ho podrem fer a partir del dia 15, que és sol·licitar l'ajuda del kit digital. Qui ho pot fer? Doncs les que tenen entre 10 i 50, que verdaderament siguin pimes. Si tu ets una empresa que sou 25 però factureu, que els números de facturació fan que ja no sigueu una pime, doncs ja no entraríeu. No està considerat com a empresa en crisi. Si esteu en un concurs de creditors o similar, doncs no ho podeu demanar. Està al corrent de les obligacions tributàries davant d'Hisenda i de la Seguretat Social. No està subjecte a un ordre de recuperació pendent de la Comissió Europea que que us hagin donat una ajuda que hagueu de tornar, etc. Bàsicament. I després hi ha el tema de les ajudes de mínimis. El que heu fet servir moltes ajudes pot ser que per culpa de mínimis ja hagueu cobert tot el límit de mínimis i ja no pugueu accedir en aquests ajuts. Però, en general, pràcticament qualsevol empresa ho pot demanar, mentre estigui entre 10 i 50. Si estem entre 10 i 50, normalment les altres coses tothom les compleix. Els requeriments no són especialment complicats aquesta vegada. Llavors, a partir d'aquí, tenim, bàsicament, el procés de funcionament serà el següent. Tu, a partir del dia 15, demanes l'ajut. Aproximadament al cap d'un mes et diran si te'l concedeixen o no. Un cop tu tens això concedit, busques el proveïdor adequat per gastar-se aquests diners que t'han concedit. Ha de ser un proveïdor que estigui homologat per ells, el que se'n diuen agentes digitalitzadores. Nosaltres, per exemple, Coneix ha demanat, ha fet la sol·licitud per ser agente digitalitzador i en principi podria ser que et diuen que avui hi haurà les primeres concessions, els primers nomenaments d'agentes digitalitzadors. De moment encara hi ha molta gent que està dient que som agentes digitalitzadores, A dia d'avui encara no hi ha cap agente digitalitzador. Però el cas és que hi haurà agentes digitalitzadores i tu, un cop tinguis el bono aquest concedit, hauràs d'anar a buscar aquests agentes digitalitzadores i hauràs de signar un contracte amb ells en el que ells t'oferiran un servei i tu els hi pagaràs. Però, de fet, no els hi pagaràs perquè aquests diners aniran directament a l'agente digitalitzador. O sigui, no és que el govern et doni els diners a tu i tu paguis en el proveïdor, sinó que el govern pagarà directament en el proveïdor. De fet, hauràs de pagar l'IVA, però a la base imponible la pagarà directament l'ajuda. Com us deia abans al principi, el primer és fer aquest test de diagnòstic digital. Aquest test és molt senzillet, és una cosa que es fa en 10 minuts, un quart. Entres en aquest enllaç i, de fet, primer t'has de donar d'alta. Per donar-te d'alta sí que necessites un certificat electrònic. I un cop t'has donat d'alta amb el teu certificat electrònic, omples el test de digitalització i és molt senzill de fer, és el primer pas. Un cop... Aquí anirem a... Hi ha coses interessants a tenir en compte i és que no ens servirà... Aquests ajuts són per comprar software, no són per comprar hardware, no són per comprar ordenadors nous, no són per comprar, per instal·lar, per canviar la xarxa de l'oficina, no són per aquest tipus de coses, sinó que són bàsicament per adoptar solucions de digitalització. Això m'ho passo, això és el que us he explicat. El funcionament, com us deia abans, aquí repasso una mica el funcionament. Primer tindràs el bono, a partir d'aquí, un cop tinguis el bono, és un proveïdor, amb aquest proveïdor arribes aquí al punt que formalitzes un acord. Aquest acord l'has de presentar al Ministeri i ells te'l validen. A partir d'aquí comences a implantar la solució. Tens 3 mesos per implantar la solució, que en alguns casos és temps de sobres i en alguns casos és temps una miqueta just.
durant aquests 3 mesos hi ha l'emissió de la factura, val? I o sigui, el proveïdor t'emetrà la factura, però que només n'hauràs de pagar l'IVA. Tot el principal el pagarà directament, el pagarà directament el Ministeri en el proveïdor. Vale? I després, al cap de 12 mesos, hi torna a haver una segona comprovació de que encara s'està fent servir l'eina. Bueno, no sé si m'he explicat gaire bé. Bàsicament, primer tenim una implantació. Al final de la implantació li diem al Ministeri, això ja ho hem fet, paga'm, et paguen una part, em sembla que és el 70%. Després, al cap d'un any, fem una altra comprovació de que aquella eina que hem instal·lat encara s'està utilitzant i encara s'està fent servir i ens paguen la resta. Més o menys el procés és exacte, és aquest. Hi ha algunes coses que encara no estan 100% definides. I a mesura que ho vagin definint, ho anirem aclarint. Aquí arribem a la que probablement és la pantalla més important de totes. Estem ara en el segment 1, entre 10 i 50 treballadors, i per tant és l'última columna. Hem dit abans que tindríem fins a 12.000 euros. I llavors aquests 12.000 euros els pots demanar amb diferents coses. Per exemple, pots agafar i dir, jo necessito una web nova. Doncs per fer-te una web nova et concedeixen fins a 2.000 euros. Una cosa que és important és que no serveix per modificar la web existent. Has de fer una web nova. Pots dir, el segon capítol, la segona possibilitat, és la de comerç electrònic. Dius, jo vull una botiga virtual, jo vull poder vendre directament coses a través d'internet. Doncs això serien 2.000 euros més. O jo vull fer màrqueting a través de les xarxes socials. La meva empresa no la coneixen prou i vull tenir el meu perfil de LinkedIn, vull tenir tota una política de comunicació a través de les xarxes. Per això ens concedirien 2.500 euros. Quins capítols tenim més? Després tenim el que en diuen gestió de clientes. Gestió de clientes seria el que tradicionalment s'ha dit un CRM. Dius, jo no tinc un CRM incorporat a la meva empresa. Per muntar un CRM em donen 4.000 euros. Una altra part molt important és tot el que és Business Intelligence. El Business Intelligence ens permet accedir de manera fàcil i ràpida a tota la informació del nostre RP, dels diferents sistemes que tenim instal·lats a l'empresa. Per muntar un sistema de Business Intelligence a la meva organització tinc fins a 4.000 euros. Gestió de processos. El que aquí anomenen gestió de processos és simplement un RP. Tot el típic RP que em permet controlar la producció, la logística, la facturació, etc. Doncs per instal·lar un RP tinc fins a 6.000 euros. Després hi ha aquest punt aquí, així que queda sueldo, que podria haver tingut sentit que estigués a dintre de la gestió de processos, que en diuen factura electrònica, i que per la factura electrònica em donen 1.000 euros. Després tinc els serveis i eines d'oficina virtual. Això què seria? Això, si us mireu el detall de l'ajut, aquí t'està descrivint el que és l'Office 365 o el que són les eines de Google, el Google Drive, etc. O sigui, l'equivalent de Google de l'Office 365 o eines de gestió de projectes com la part de gestió de projectes de Coneix i d'altres proveïdors que tenen eines de gestió de projectes. Aquí no és un import total com els altres, sinó que et donen fins a 250 euros per usuari, amb la qual cosa si tens 10 usuaris serien 2.500 euros i si en tens 20 serien 5.000. Després tenen la part de comunicacions segures i la part de ciberseguretat. La part de comunicacions segures bàsicament és per poder-te muntar una VPN i que quan estàs a casa puguis accedir de manera segura en els fitxers que tens a la teva organització. Doncs això són comunicacions segures i aquí et donen fins a 125 euros per usuari. I l'últim, que és ciberseguretat, és per invertir en sistemes, bàsicament és per poder pagar l'antivirus, l'anti-phishing i els tots aquests que estan així, tan de moda i tan necessaris. Que aquí també tens 125 euros, en aquest cas, per dispositiu. Clar, si els resumes tots, dona molt més de 12.000 euros.
Vale? Més si ja tinc 50 usuaris, doncs et dona, pots arribar a tenir un pressupost molt més gran. Amb la qual cosa el que has de fer és dir, jo voldré, per exemple, els 4.000 de la gestió de clients, aprofitaré per canviar la web i posaré l'oficina virtual. Vale? O sigui, cada empresa ha de triar en què es vol invertir els diners i ha de dir, de cada part, quants diners demanarà. I això és una de les coses que quan sol·licitis l'ajut el proper dia 15, hauràs d'explicar. Dius, jo vull demanar d'aquí, d'aquí i d'aquí. Encara no heu de triar el proveïdor, sinó, com us deia abans, el proveïdor el triarem després. Un cop ja ens ho hagin concedit, llavors diré, aquests diners que m'han dit de gestió de processos, ara necessito un proveïdor d'un RP. I és quan ens truques a nosaltres o quan truques a un altre client, a un altre possible proveïdor. Miquel, perdona. Digue'm. La Cèlia té la mà trucada. Tinc una pregunta, no sé si puc preguntar ara o m'espero al final. Pregunta, Cèlia. Vale, no, comentaves l'exemple de la web, que no val millorar la web, sinó hauria de ser una web nova, i em pregunto amb altres, amb l'ERP i el CRM i les xarxes socials, ha de ser també un CRM nou o pot ser l'afegiment de mòduls? En principi, no pot ser, i ho diuen explícitament, l'afegiment de mòduls. Vale? Nosaltres amb els nostres clients, per exemple, tenim molts clients que tenen l'ERP instal·lat. Vale? I llavors ara els muntarem el CRM. Direm, ara et posarem el CRM perquè tu no has fet servir el CRM fins ara. Sí. Vale? Que seria, dius, on està entre afegir mòduls i això? La línia és prima. La línia és que nosaltres ara a la nostra web tenim el Coneix RP, tenim el Coneix CRM, tenim el Coneix Business Intelligence, tenim el Coneix Oficina Virtual. Vale? Llavors, hi ha clients que tenen només una d'aquestes eines. No és un mòdul a dintre de l'ERP, sinó que és una d'aquestes eines. Però sí, la veritat és que la línia és prima perquè fins ara, de fet, el Coneix era un únic, i llavors tu anaves afegint mòduls, no? Que és el que et deu passar tu amb el teu ERP. Sí. Llavors, en principi, és dir, no, és que de fet són dues eines que hem ajuntat i que d'això, però són dues eines. Vale. Llavors, no, això entesos, moltes gràcies. I el mateix amb les xarxes socials. Com es defineix si es fan? Perquè nosaltres, per exemple, fem una mica d'activitat a les xarxes socials, però que aquesta serà difícil no? Imagino de... Correcte. Això, a veure, en principi, aquesta, de totes maneres, és més fàcil d'analitzar perquè tu pots veure, aviam, l'empresa de la Cèlia, BD1, no? Ex-BD1. Sí. Què sortia a les xarxes socials abans de l'ajut? Dius, doncs no sortia res, perfecte, han començat a fer-ho. Sí que sortia. Doncs no ho sé, en aquest cas és especialment, s'ha de llegir la lletra petita. En el cas concret, de fet, hi ha un document que està publicat en el BOE que explica per cada capítol les condicions concretes que ha de complir la solució. Llavors, en el cas de les xarxes socials, t'has de llegir ben bé la lletra petita perquè al final a tu t'han donat uns diners, aquests diners els fas servir per contractar uns serveis a un proveïdor, i llavors, a partir d'aquí, si al final, com qualsevol ajut, al final, quan el justifiques, pot ser que et diguin, doncs no has fet el que havies de fer. I, per tant, aquests diners no te'ls donem. Llavors, a partir d'aquí, ja hi ha en el contracte inicial, ja diu que si el que ha passat és culpa del proveïdor, el proveïdor s'ho menja. Si el que ha passat és culpa del client, és el client que s'ho menja. D'acord. Però, Cèlia, jo t'animo que ho sol·licitis, l'ajuda, que segurament serà un tic més, i quan vagis a parlar amb el proveïdor que seleccionis, aleshores us mireu la proposta perquè s'adapti a les condicions i tinguis més probabilitats d'aconseguir la subvenció, perquè potser podeu obrir una xarxa nova o hi ha maneres i en aquest cas estudiem el que fa el client i mirem de fer-li una proposta que s'adapti amb ell. Sí, em sembla que una de les coses que deia a nivell de xarxes és que has d'afegir una xarxa. Potser dius, és que nosaltres fins ara estàvem fent xarxa social a l'Instagram i en canvi a LinkedIn no fèiem res i amb aquests ajuts hem entrat a LinkedIn, no?
I llavors és possible que et diguin vale, com que ara has afegit una xarxa nova, està bé. Però s'ha de llegir la lletra petita de l'ajut. Sí, també amb aquesta de les xarxes és una mica... En el nostre cas sí que ho tenim professionalitzat, però inclús estic pensant al marítim que una cosa és afegir coses sueltes i una altra és professionalitzar les accions que hi ha a les xarxes, no? O sigui, es demostra que hi ha una professionalització. Aquest és un bon filó, que no és el mateix fer-ho in-house que subcontractar-ho. Que subcontractar-ho i fer-ho servir amb una estratègia de negoci darrere, no? Fent servir paraules clau o el que sigui. Correcte, sí. Moltes gràcies, aclarat. Vale, perfecte. La part de kit digital, bàsicament aquí explicàvem una mica alguna de les parts. Vale. Us deia abans que els que ens envieu un e-mail us enviarem tot un pack i us ficarem a la nostra llista de distribució per mantenir-vos actualitzats de totes les novetats del kit digital. Això si ho envieu a comercial@coneix.com, doncs ens dieu, envia'm tota la informació del kit digital, nosaltres us enviarem tota la informació que tenim del kit digital i tot hem fet una sèrie. Per exemple, tenim un document que explica exactament quins documents caldrà el proper dia 15 presentar per fer la sol·licitud. Doncs ens ho demaneu per aquí, nosaltres us ho fem arribar, de manera que sigui al màxim de fàcil demanar aquesta sol·licitud. I a partir d'aquí, no sé si teniu més preguntes, si hi ha més gent que té preguntes al respecte de tot això del kit digital. Deixo de compartir i així ens veiem millor les cares. No? Quedat tot clar? Jo ara us enviaré un link a la nostra pàgina de LinkedIn, que us recomano que seguiu, perquè habitualment anem publicant notícies de com va evolucionant el tema i a través del LinkedIn també ens podeu fer qualsevol tipus de preguntes que hi ha tot l'equip de Coneix al darrere que contestem. Doncs si no hi ha més preguntes, passarem al següent punt. I el següent punt està molt bé. Ara ens donen diners per digitalitzar-nos, però per què ens hem de digitalitzar? I aquí voldria preguntar-vos a vosaltres, que si esteu aquí entenc que teniu un cert interès, per què penseu vosaltres, què penseu que aporta a les vostres organitzacions la digitalització així en genèric? O sigui, muntar un ERP, muntar un CRM, muntar totes aquestes coses que ens està dient el govern, i de fet això ve des d'Europa que fem. Quins punts penseu que ens aporta o que aporta a les nostres empreses? Hombre, ens fa més efectius, no? Ens fa la vida fàcil. Ens fa la vida fàcil i ens fa més efectius? Més idees. L'Enrique em sembla que mous la boca però no et sentim. Que no el sentim, l'Enrique? Ha d'activar el micro, l'Enrique. Enrique, has de treure el silenciar. Vale. Em sentiu ara? Ara perfecte, sí. Veieu, bon dia a tots, Veieu que digitalitzat estic, Escolteu una cosa, a veure. El tema de digitalitzar, per una banda, com deia... Hosti, és que no veig el nom. Sí, ens fa més eficients. Per una altra banda, el món gira en aquest sentit. Si tu no agafes el pas, quedes una mica fora de joc, veus que totes les organitzacions estan treballant en aquesta direcció. Nosaltres, per exemple, ara estem seriosament pensar, perquè estem un pas enrere, no?, d'instaurar el que és el Teams, per exemple, amb les extensions de trucada,
m'ha cridat molt l'atenció el que tu has dit sobre el Discord, que automàticament jo he buscat per internet a veure què era, perquè no tenia ni idea. Això que de tindre l'oficina com a compartida. Sí. I d'alguna manera millorar les comunicacions internes de l'organització i externes amb els clients, doncs, bueno, et dona estar al mercat, per una banda, i et dona ser eficients. Sí. Menys feina, ja no ho sé, Jo diria que igual ja no, això no, igual no estaria tan d'acord. Però tot l'altre sí, és anar al compàs al ritme del món, sí. Val. Ja està. Més idees. Hem parlat de productivitat, ara m'ha agradat això, d'anar al ritme del món. Jo t'agafo això que deies, Enric, que la feina que fas és diferent. No és que sigui menys, és que és diferent. La màquina, doncs tot el que pugui fer una màquina per tu, jo crec que és benvingut. Vale. Alguna idea més? Bueno, potser també ser conscients d'on està cadascú, no? Cada empresa, i el potencial que tenim i on podem arribar. Jo crec que moltes eines d'aquestes ens serveixen per saber això. Vale. Vale, avui, em sembla que era LinkedIn o així, he vist un titular que diu les empreses digitalitzades o la digitalització de les empreses porta a les empreses a facturar més. Vale? Que és una mica com el que volem, no? Créixer, facturar més, etc. I penso que això és absolutament veritat. No? Nosaltres fa 20 anys que vam instal·lar el primer ERP amb una enginyeria petita, vale? Que en aquell moment eren 5 vale? I actualment són 300. No? I verdaderament van ser dels que van posar un ERP al núvol dels primers. Vale? I això va ser l'any 2002. Okay? I veig i a totes les empreses amb les que els he anat treballant amb aquest llarg del temps, n'hi ha que han acabat aprofitant molt l'eina i d'altres que no tant. I les que han aconseguit aprofitar molt l'eina i les eines que els hi posàvem a davant, verdaderament són les empreses que després han acabat triomfant d'una manera espectacular. Vale? De fet, I aquesta era una reflexió que em feia precisament aquest dematí, no? Que no m'he entretingut a fer una anàlisi, però mires quines empreses al cap de 20 anys, hem seguit empreses al llarg de 20 anys que encara són clients nostres, i verdaderament les empreses que millor sempre que ens han apretat elles a nosaltres, o sigui, a vegades hi ha empreses que elles t'estiren, hi ha empreses que tu els has d'apretar i els has de convèncer, feu servir això, que us anirà molt bé. Doncs les que són elles que t'estiren són les que al cap dels anys han acabat a dalt de tot del mercat com a líders. I aquest penso que és un punt important. Llavors, però hi ha més coses. Hi ha el que deia una mica abans la Tona. No té sentit que tu facis una cosa que pot fer un ordenador. Tot el que seria automatitzar procediments. I tot el que és procedimentar una empresa i endreçar una empresa, sens dubte, tots aquí estarem d'acord que com més endreçada i procedimentada estigui una empresa, millor funciona. Vull dir, som enginyers, ens agrada que les coses siguin, o aquí la majoria o molts estem al col·legi d'enginyers, per tant, tenim molts enginyers al voltant, tots sabem que una cosa endreçada i procedimentada funciona millor. I, per tant, les eines aquestes normalment el que ens obliguen a treballar de manera endreçada i procedimentada. I, per tant, només això ja és un valor en si. Després hi ha un factor molt important, que és el tema de tenir informació. I segur que tots els que estem portant empreses o departaments o organitzacions hem dedicat moltes hores amb l'Excel a analitzar a quins tipus de projectes tinc més marge, a quins productes tenen més èxit, amb què dediquem les hores que no té profit i tot això com ho fem? Amb pic i pala i amb Excels, i ara em baixo un Excel d'aquí i un Excel d'allà i faig un consulta UV que em quadra les dades i em permet fer un gràfic i no sé què, no? I aquí hem dedicat hores
tubo. I a més són les hores més cares de l'empresa perquè són les hores de la digitalització, de la direcció, perdoneu. I una eina de Business Intelligence ens dona aquesta mateixa informació de manera ràpida, automàtica i en temps real. Jo me'n recordo fa molts anys, el meu pare era enginyer i me'n recordo que una de les coses que li agradava era per saber l'error que li donava el compte quilòmetres, anàvem per l'autopista i cronometrava quan tardàvem a fer un quilòmetre anant a 120. I si tardàvem 30 segons, marcava bé. I si tardàvem 35, marcava malament. I això és el que fem nosaltres amb els Excels. En el moment en què tens un GPS, ja et diu la velocitat exacta i sense error. Aquesta és una altra de les eines que penso que tot el que serien les eines de Business Intelligence, tenir un bon quadre de comandament és com tenir un cotxe que et diu la velocitat a què vas, la temperatura de l'oli, la temperatura de l'aigua, com funciona, si la centraleta electrònica té algun error, etc. I aquest penso que és un altre dels punts que és molt important perquè, a més, ens estalvia hores de la direcció. Per exemple, tot el que serien eines que ens ajudin a planificar millor la nostra organització fa que puguem reduir el temps que dediquem a planificar els nostres equips, que també són hores de la direcció i que probablement no aporten molt de valor, perquè el que és endreçar en quin ordre s'han de fer les coses, no té molt sentit que tinguis el director de l'enginyeria fent aquesta feina. Hi ha una altra cosa que penso que és molt important, que és el que jo anomeno la paradoxa de la digitalització. Jo vaig començar amb això de la digitalització l'any 95, que ha plogut una mica. I la meva feina en aquell moment era eliminar unes taules que feien 2,5 per 1,5 i que servien per dibuixar. I en aquell moment, bàsicament, els nostres projectistes, els nostres delineants, anaven amb paper, llapis i regla. I el que fèiem era canviar aquelles taules per unes pantalletes amb una cosa que es deia mouse i una cosa que es deia teclat. I els hi posàvem una eina de dibuix en 3D, a més, que era el CATIA en aquell moment, que servia serveix encara per dibuixar peces de cotxes i avions i de més. La meva funció era aquesta. I el canvi era brutal, era passar del 2D al 3D, era de passar del paper i el llapis a l'ordenador, amb la qual cosa havíem de començar a molta gent ensenyant-los com funcionava un mouse, i us podeu imaginar que el canvi era brutal i hi va haver gent que ho va passar molt malament en aquest procés. I a més els hi veníem que el procés seria més eficient i que, per tant, farien la feina en menys temps. I això moltes vegades era mentida. I era mentida quan? Bàsicament quan et miraves només un trosset del teu procediment, un trosset del teu procés. El temps que necessitaves per fer una peça, especialment si era una peça senzilla, si l'havies de fer en 3D i després fer els plànols en 2D i després imprimir-ho, i miraves tot el procés, el que tardaves abans i el que tardes ara, verdaderament, ara tardaves més. I a més t'havies gastat una porronada amb un software. Però això passava quan miraves només un trosset del procés. A la que miraves el procés sencer i adaptaves el procés al nou sistema, que vol dir que ja no en feies un plànol, sinó que aquella peça era més complicada i, de fet, enviaves el 3D directament al motllista, resulta que llavors ja no és que tinguessis una millora d'un 10%, sinó que tot el procés havia passat de 3 mesos a 2 setmanes. I això és el que passa moltes vegades també quan nosaltres anem a posar en marxa un ERP en una empresa. Hi ha persones de l'organització que passen a tenir més feina. Per què? Perquè els demanem que donin més informació de la que feien abans. Ara, si mirem tot el conjunt, aconseguim una màquina molt més eficient. I això és molt important, tenir-ne aquesta visió, tenir-ho clar, perquè si no, aquestes persones que passen a tenir més feina són molt reticents a fer-la, aquesta feina. Diu, no, és que jo abans, amb el meu Excel, anava més bé. Jo controlava la tresoreria de l'empresa amb el meu Excel més bé. Però, clar, llavors només la tenies tu. I quan algú feia un canvi en la data d'entrega d'un projecte, això no s'actualitzava automàticament a la tresoreria. I ara potser sí que tens una mica més de feina,
Però ara resulta que jo des de casa puc veure com tenim la tresoreria de l'empresa i quan un cap de projecte m'endarrereix un projecte, això s'actualitza automàticament a la tresoreria sense que t'ho hagi d'explicar, sense que t'hagi d'enviar un e-mail, sense que s'hagi de fer res, no? D'acord? I aquesta és una de les coses que penso que són importants tenir en compte amb tot això de la digitalització. Després, hi ha un altre aspecte que penso que és molt important i a vegades amb un ERP potser no és tan fàcil de veure, però si tornem a l'exemple dels sistemes de dibuix i del CAD, ho veureu de seguida. El fet de dibuixar en 3D em permetia generar coses molt més complexes que quan només treballava en 2D. Em permetia trobar solucions que eren, en aquest cas, geomètricament o espaialment molt més complexes perquè les veien allà. I per tant, el fet de tenir una eina, un ordenador que m'ajuda, em permet al meu equip assolir o capacitar-lo per fer coses molt més complexes. I això que és molt fàcil de veure en un entorn de disseny 3D, per exemple, amb tots els sistemes digitals, amb un CRM, amb un ERP, amb eines de treball col·laboratiu, també és així. Podem arribar a gestionar molta més complexitat amb el mateix equip de persones. Podem arribar a ser molt més eficients amb el mateix equip de persones. I això és gràcies a que treballem molt més bé juntes, a que tenim molta més informació, a que sabem molt millor les coses que passen. I després ja hi ha una segona derivada. Abans, quan ens hem connectat i esperàvem que entréssiu tots, doncs parlàvem del teletreball, no? I de la possibilitat del que ens facilita el teletreball, etc. Jo penso que una de les coses que ens ha permès, la cosa més bona que ha tingut el Covid és que ens ha ensenyat a fer servir el Zoom i a saber connectar la càmera i a saber connectar el micro. I això ens ha estalviat una pila de quilòmetres impressionants a tots i ha fet que en vez de fer 5 reunions a la setmana en puguem fer 20. No? I per tant, només el fet de poder teletreballar i telereunir-nos fa que siguem molt més efectius. Hi ha una doble derivada d'això i és el teletreball asíncron. Hi ha empreses que treballen, que són capaces de fer teletreball asíncron. Què vol dir? Que treballen en equip, però a més ni estan físicament junts ni estan treballant alhora. Perquè uns estan a Austràlia, els altres estan a la Índia, els altres estan a Europa i els altres estan a Amèrica. I és un equip que està treballant junt. I el fet, o sigui, no som conscients del que és estar tots alhora en el mateix lloc. O tots alhora treballant. Amb la qual cosa, totes les coses que podem fer que tirin endavant i que les desliguem de l'espai, que vol dir d'agafar el cotxe o l'avió per reunir-nos, i del temps, que vol dir estar alhora treballant junts, això augmenta de manera espectacular la productivitat. I això són totes les eines de treball col·laboratiu que tenim i que ens permeten fer aquest tipus de coses. I aquest és un altre dels conceptes que jo penso que encara per les empreses encara està una mica lluny, però que verdaderament aconsegueixen augmentar molt la productivitat. No sé si a tot aquest rotllo que us he fotut teniu algun comentari. Preguntes? Alguna cosa? Doncs aquestes jo penso que són una mica les idees principals per digitalitzar-nos, o el per què ens hem de digitalitzar. I llavors tinc 2 transparències més. Veig que ja són 3:15, miraré d'anar una mica més àgil. Però bàsicament el següent és per on començo. I quines eines munto i com trio jo un ERP o una eina. Llavors, si ens centrem en un ERP, un CRM, etc., hi ha un concepte que penso que m'he trobat moltes vegades, que vas a veure un client i espera que les eines que hi ha al mercat funcionin exactament com funciona la seva empresa. Perquè la manera com funciona la teva organització és la manera normal de treballar i el lògic és que tots treballem igual.
i totes les altres empreses treballin com la meva. I clar, jo fa 20 anys que pràcticament només veig enginyeries i despatxos d'arquitectura i empreses que sobre el paper s'assemblen totes molt i haurien de treballar totes exactament igual. I la realitat és que no, que cada maestrillo tiene su librillo i cada empresa treballa de la seva manera. I coses com facturar les hores, doncs uns ho fan de la manera A i uns ho fan de la manera B. I uns paguen hores extres i les paguen d'aquesta manera que s'han inventat ells i uns altres no en paguen i uns altres les paguen d'una altra manera diferent que no té res a veure amb la mateixa. I tots són empreses d'enginyeria. Amb la qual cosa arribem a la conclusió de que no existeix l'eina exacta com la meva empresa la necessitaria perquè sense canviar una coma de com funcionem puguem donar-li el play i començar a funcionar d'aquella manera. És impossible que existeixi perquè com que no hi ha dues empreses que funcionen igual, doncs aquella empresa no existeix. Aquella eina, com jo la voldria, no existeix. Però sí que és veritat que hi ha eines que són molt més properes a com jo funciono que altres. Hi ha empreses que canviant 3 cosetes allò ja em funciona i altres que hauré de fer molts canvis i molta adaptació i moltes modificacions. Tenim eines que són més generalistes i eines que ja tenen un vertical, que en diuen verticals, que està adaptat en el meu sector. Llavors, el meu consell sempre és que trieu l'eina que més s'assembli a la vostra manera de treballar. Per què? Perquè actualment el que és fer adaptacions són hores de programador i de programadors n'hi ha molt pocs i són molt cars. I a més, quan canvies un software la manera de funcionar, sempre es compliquen les coses, sempre el projecte s'allarga, etc. Per tant, el que us diria és sempre com més s'assembli l'eina a la vostra realitat, millor. Aquest seria el meu primer consell. L'altre és que hi ha eines molt tancades, no sé, el Holded és el primer que em ve al cap, que és una eina que seria el que més s'assembla a una eina estàndard. Fa el que fa. Una eina d'aquest tipus, si tu et pots adaptar a el que fa i allò et va bé, perfecte, perquè ho tens molt ràpid i fàcil. Ara, com necessitis que faci una cosa diferent, no podràs. I, per tant, t'estàs ficant en una cosa que potser et va bé, però que alhora és una camisa de força que no podràs modificar i adaptar a la teva eina. I, per tant, jo també us diria que, en general, a veure, que si una eina d'aquestes ja us va perfecta, doncs fantàstic, endavant, perquè us sortirà més barat, més ràpid, etc. Però és possible que hi hagi coses que diguis, és que necessito fer això, per la meva empresa és clau poder fer això i aquesta eina no ho fa. I si jo necessito això i aquesta eina no ho fa, doncs necessito que sigui una eina adaptable i que, per tant, li digui que programa'm això específic per mi perquè jo ho necessito. I llavors és important que tinguis una eina que sigui adaptable a la teva eina. Després també podríem allargar-nos amb la política d'actualitzacions, que sobretot us assegureu que en el contracte, si un dia voleu deixar de fer servir l'eina, les dades són vostres, aquest tipus de coses. I aquests jo diria que són els punts importants a l'hora de triar una eina. Sobretot això, que s'assembli al màxim a vosaltres, però si no sou una empresa que verdaderament sou molt estables, jo us diria que sigui adaptable. I això és, no sé si a nivell de triar ERP hi ha algú que té alguna pregunta, alguna cosa que vulgui... I després tinc un altre punt que per mi és probablement el més important. El primer hem començat parlant per què m'he de digitalitzar, el segon és com trio l'eina, que l'hem passat ràpid, i el següent és perquè hi ha empreses que no se'n surten. Perquè tots segur que coneixeu empreses que ho han intentat, s'han gastat una pila de diners i aquells diners han anat a parar un calaix. I d'això, de fet, tinc un dels meus millors clients amb els quals hem fet més coses i treballem més bé i jo penso que a nivell de gestió potser estan al top del top. Quan ja feia, no sé, 4 o 5 mesos que estàvem treballant amb la posada en marxa del seu ERP, ja estava funcionant, ja estava en producció, vaig sentar amb el propietari, amb el director general, em va convidar a un cafè i em diu, Miquel, a la tercera ho hem aconseguit.
Era el tercer intent que feien d'instal·lar un ERP. Els dos primers havien sigut fracassos i no se n'havien sortit. De fet, quan jo vaig entrar allà estaven treballant amb Excel i emetien les factures amb Excel i portaven la tresoreria en Excel i etc. I nosaltres ens en vam sortir. Potser si haguéssim sigut els primers no ens n'hauríem sortit. Però en aquest procés nosaltres vam ser els tercers i ens en vam sortir. I llavors la pregunta que et fas és, i per què passa això? On és que, quines són les coses que eviten o que dificulten o que fan que un procés de digitalització fracassi? I llavors, a partir d'aquí, jo tinc algunes coses que m'he anat trobant al llarg del temps i que voldria compartir amb vosaltres. El primer i més important és que no estem parlant d'eines, no estem parlant de software, estem parlant de persones. I estem parlant de canvi cultural. I estem parlant de fer que les persones passin de treballar de la manera a la manera B. I tots els que teniu una mica d'experiència gestionant persones sabreu que això és difícil. O sigui, fins i tot a vegades hi ha el cas de que li compres a no sé qui, no? Dius, mira, li ajudes en el teu pare a comprar un cotxe nou i li fas comprar un Mercedes de puta mare i entra allà i diu, aquest cotxe és una merda, no sé engegar la ràdio. I és un cotxe fantàstic que li dona 10.000 voltes al Panda que tenia abans, no? Però amb el Panda engegar la ràdio era fer anar un botó i en canvi amb el Mercedes i els intermitents no sé què i en canvi amb el Mercedes és tot molt complicat. I la calefacció, què fas que el cotxe està tan calent? Dius que no ho sé, he apretat un botó que no sé quin és i m'estic fregint aquí dintre del cotxe i no ho sé apagar això. I això amb el Panda no li passava. Doncs estem parlant de persones i llavors és molt important pensar tot el projecte des de les persones. Jo penso que és com el punt més important. Però després n'hi ha d'altres que també són importants. Ostres, això de la digitalització és molt important. No sé, estic ara fent reflexions d'un possible gerent, no? Això és molt important, ho hem de fer perquè, clar, totes les empreses ho estan fent, no sé què, no sé quantos, però jo no tinc temps. Això, la Maria i el Carles, que són jovenets i acaben d'entrar, segur que ho posen en marxa. I assignem el projecte a persones de l'organització que no són les persones correctes. Que no són les persones que tenen la capacitat de dir-li a no sé qui com ha de treballar, que no coneixen bé tots els intríngulis, que no són capaces de prendre les decisions correctes. Necessitem que la direcció s'impliqui en el projecte. Si no, no funciona. Si la direcció no està implicada, i implicada què vol dir? Que hi participi, que hi dediqui hores, que estigui a les reunions, que tingui a la presa de decisions. Potser no a totes, però a moltes. Jo penso que això, quan miro els projectes que no han funcionat, sempre hi ha aquest problema. Sempre hi ha que la direcció no estava prenent les responsabilitats que havia de prendre. Hi ha projectes, per exemple, ara un que està anant molt bé i que té un abans i un després. I l'abans i el després va ser el dia que el director general va començar a implicar-se de manera seriosa en el projecte. I llavors va començar a funcionar tot perfecte com la ceba. Per tant, deures per la direcció. Està molt bé que demaneu l'ajut, està molt bé que us digitalitzeu, però això vol dir posar a la vostra agenda que hi haureu de dedicar una sèrie d'hores. I que aquestes hores hi seran. Per què? Perquè esteu canviant la manera de treballar de les vostres empreses. I no es pot canviar la manera de treballar de les empreses sense la implicació de la direcció. És que és així. Podem canviar que les factures, en vez de fer-se de color verd, es facin de color blau. Això no cal la direcció per fer-ho. Però per canviar com facturem i l'eina que fem per facturar i per controlar la tresoreria i per planificar els projectes, etc., cal la implicació de la direcció. Més coses. Un dels grans hàndicaps moltes vegades és la migració de dades. Dius, jo tinc un històric de dades i sempre ens dieu i estan molt bé i molt netes. Perquè nosaltres treballem molt bé i ho fem molt bé. I estan en 25 Excels que són són sempre un puto desastre. I això moltes vegades dificulta molt la posada en marxa d'una eina, sobretot si volem aquests històrics. I ho podem arribar a fer, nosaltres hem arribat a fer migracions molt complexes amb bases de dades que era un desastre,
però són moltes hores i a vegades no val la pena. I a vegades val més la pena dir, bueno, doncs, seguirem consultant els sistemes vells per als projectes vells i els projectes nous els farem els aplicarem amb els sistemes nous. I perquè a vegades poden arribar a parar un projecte per culpa de les dades. Per tant, és una cosa que heu de valorar més. A veure, nosaltres tenim clients que tinc un client que li hem importat dades des de l'any 67, que són uns quants anys de dades i, òbviament, amb diferents formats, etc. I per ell eren molt importants perquè té una base instal·lada, té màquines que funcionen que es van fabricar l'any 67. I, per tant, per això per ell era això important. Però si no hi ha situacions d'aquestes, moltes vegades endarrereixen molt el projecte i no cal. Més coses i ja vaig acabant. És bo ser realista amb les expectatives que tenim i posar en marxa els projectes per fases. I dir, primer començarem per lo més fàcil i farem això, i després afegirem això altre, i després afegirem això altre. De manera que aconseguim que el projecte vagi avançant de manera progressiva i, sobretot, tinguent resultats de manera ràpida ja des del principi i que des del principi veiem que ja hi ha coses que canvien i coses que milloren. I que a mi m'agrada molt fer el símil de quan et construeixes, no sé, de quan et fas la cuina nova. Tu saps que si et fas la cuina nova a casa, després acabaràs tinguent una cuina on serà fantàstic cuinar i on anirà tot millor, però mentre tens els paletes a casa és una merda. Has de treballar el doble, has de buscar-te la vida i això és una altra realitat. I per tant, i un dia hauràs de baixar al restaurant i l'altre podràs cuinar al menjador amb un càmping gas, no ho sé. Però hauràs de trobar solucions i camins per viure durant el canvi. Aquesta és una altra de les coses que penso que és important. I a vegades la part més difícil, perquè lliga amb la primera, i és que és un canvi cultural i hi ha les persones, m'ha passat poques vegades, però a vegades hi ha hagut persones que no han sigut capaces d'adaptar-se al canvi. Igual que havia passat, hi van haver delineants que no van ser capaços de passar del 2D al 3D i van haver de reciclar-se a fer altres coses, etc, perquè verdaderament no tenien les capacitats de treballar en 3D o no van saber, digue-li capacitats, digue-li motivació, digue-li no vull entrar-hi, però la realitat és que no van seguir pujats en el carro. Doncs a vegades ens hem trobat casos en què hi ha hagut persones que no han sigut capaces de pujar en el carro i que elles soles han sigut capaces de parar un projecte. I quan aquella persona ha deixat de ser-hi, llavors ha començat a funcionar tot bé. I potser són aquestes les coses més importants a l'hora d'això. Després hi ha una cosa que m'agrada molt o que passa molt també, no m'agrada gens, però és una cosa que passa molt també, i és, jo estic acostumat a treballar d'una manera i llavors l'eina aquesta nova ha de ser d'aquella manera. Imagineu una persona que sempre ha conduït un cotxe i un dia li diuen, mira, a partir d'ara aniràs amb moto, que per anar pel mig de Barcelona vas molt més ràpid i tardes menys. I el primer que et fa diu, és que no té volant, posa-mi un volant aquí. Diu, no, és que la moto va en manillar i el gas va així. Ja, però és que jo sempre he fet servir un volant. Per tant, posa-mi un volant. En el món de les motos, ja saps que això no es pot fer, però en el món del software es pot fer tot. I llavors, a vegades, acabem posant un volant en una moto, perquè el client diu, posa-mi un volant. I clar, això tampoc té molt sentit i acaba no funcionant i el propi client acaba dient, però és que això no funciona. I clar, llavors li has de dir, és que tu em vas exigir que t'hi posés un volant i jo et vaig dir que el volant no aniria bé aquí. I per tant, a vegades el client necessita que li facis canvis que de fet són innecessaris. I això és car, és lent, genera errors i al final acabes tinguent una moto amb volant, que és una cosa que es veu poc pel carrer. I probablement aquestes siguin algunes de les idees més importants amb els que he vist alguns projectes que no se n'han sortit al final, al llarg del temps. No sé si teniu en aquesta última part més preguntes. Ara ja són les 10, he aconseguit acabar a les 10. No sé si voleu que comentem coses, teniu preguntes, reflexions sobre tot això.
Si no, doncs, agrair-vos molt la vostra participació, el vostre interès, que estem a la vostra disposició. Els que ens envieu un e-mail per aquí, bàsicament és comercial@coneix.com, us enviarem tota la informació del kit digital i estem a la vostra disposició per qualsevol cosa que vulgueu comentar. Moltes gràcies, Miquel. Ha estat molt bé, molt útil.